Em diu Gianni Gallello, soc investigador distingit d'aquesta universitat, la Universitat de València, i estic especialitzat en l'analítica utilitzant anàlisis químics en restes antigues, materials arqueològics o pertinents al patrimoni cultural. La nostra activitat compta amb el desenvolupament de noves eines que ofereixem a l'arqueologia, al patrimoni cultural, noves tecnologies, noves aplicacions per completar la informació de registres arqueològics o de la conservació del patrimoni cultural. Comencem a incorporar nous marcadors químics que fins ara no s'havien utilitzat en arqueologia, com per exemple l'ús de les terres rares. Això ha portat a un desenvolupament molt ràpid de noves eines que avui en dia tenen també una importància a la nostra investigació a nivell internacional. Les nostres aplicacions comencen a tindre importància, per exemple, treballant en situs arqueològics que estan molt de moda, des de Pompeia, per exemple, però també passant per moltes col·laboracions en casos d'estudi de la Índia, en Etiòpia, o també en projectes que està portant el profe del Departament de Prehistòria, Arqueologia i Història Antiga. Quan no tens un registre arqueològic molt exhaustiu, necessites altres informacions. Les informacions que obteníem amb l'analítica de les terres rares ens donaven informació sobre què tipus d'activitat s'havia fet i com l'humà havia donat una contribució a la formació dels estrats arqueològics. Ha sortit fa poc alguns treballs que estem fent en Índia, on s'arriba a identificar un material del Mediterrani a l'Índia i així podem marcar el moment cronològic quan comencen aquests contactes entre l'Occident mediterrani i poblats de l'Índia. En Pompeia, especialment, dins un marc col·laboratiu d'arqueòlegs valencians, hem pogut fer i treballar, hem tingut aquesta sort, per primera vegada amb els calcs de Pompeia. Els calcs són materials, aquests ossos que s'encontren durant l'excavació, i el buit que n'hi ha s'ompli amb cal. Representen el moment de la mort dels habitants a causa de l'erupció del volcà, del Vesuvi. I una de les preguntes més importants que hi havia era si podem identificar la temperatura o entendre si aquests ossos han estat en contacte amb temperatures elevades, perquè els models, la manera de morir en Pompeia canvia, perquè no tots moren per altes temperatures, alguns moren asfixiats. I hem anat amb un equip com aquest que tinc darrere i hem mesurat els ossos i la cal, hem creat un model amb els resultats obtinguts que ens ha donat dades sobre la causa de la mort i creuant també els dades amb dades volcanològics i dades antropològics. I especialment el fet que s'ha pogut extrapolar el nivell de temperatures, el contacte o l'impacte tèrmic dels ossos amb aquest equip ha sigut una novetat, perquè fins ara no
utilitzat aquest aparell, un raggio X portàtil, no s'havia utilitzat mai per fer una determinació de temperatura.